té l'assignatura de divisió cinematogràfica de tercer, de la professora Elisabet Cabeza. Inventa. Siempre pasa algo, incluso cuando no pasa nada. Voy. Salud. Voy. ¿Qué has hecho? Estimat Roc, quan llegeixis aquesta carta ja no hi seré. O potser sí, perquè tinc uns quants anys que m'avalen. T'escric perquè m'agradaria que coneguessis la meva història. Fingers, thumb, palm, wrist,